Aceitunas partides. Aceitunes partides. No és cap broma, no és cap meme, això. Això se fa en meme. Aquest és un missatge d'urgència des del despatx presidencial, aquí me teniu, a la foto amb el rei, com ha de ser, per demanar-vos una mica de dignitat, a nivell individual i a nivell col·lectiu, en la llengua catalana, amb el mallorquí. Tu què fas, aceitunes partides? Què te penses? Que em vendràs banco per dir olives trencades? Que són olives trencades, home! Què serà lo següent? Dir mantecada s'encimada. No passis pena que li deim encimada i els guirits se'n van en ses mans plenes. Digues olives trencades. Que acabarem dient alinyada on és trampó, que per cert, trampó s'escriu amb B, perquè ve del verb trampar. Va, home, que quan te'n vas a la península demanes migues, no demanes miques, o demanes cocido, no te passaria pescat demanar cuita, que no. I d'això és el mateix, que són olives trencades, que és trampó, que és frit, que no és frito, que no és un variado, que és variat. Feis-vos un favor a vosaltres, deixeu de fer ridícul i de passada feis-li a la llengua pròpia d'aquesta terra. I deixeu de fer, espera Mateu, que feis el ridícul amb aquestes coses. Sí, tu, que després demanes pancakes, que després demanes muffins en lloc de demanar una puta magdalena. Vinga, vinga, vinga. Ah, ah, una abraçada.